Vinc a dinar cada dia aquí. A partir del dinar, doncs, compartir amb altres persones i conèixer-les y fer xerradetes y cosetas. Eso de compartir y estar con la gente va muy bien, porque por lo menos se te borran muchas cosas. Ya llevo 2 años, con 2 años ya, porque estoy solo y me gusta, se come bien. Combatre la soledat no volguda és un dels objectius del projecte Interactua, un projecte que va començar fa més de 8 anys a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu i que compta amb un menjador social per gent gran. També s'hi fan activitats per promoure l'envelliment actiu, com per exemple un taller de memòria o teràpia amb gossos. Fem atenció a persones en situació de dependència, com per estar amb gent que té algun trastorn o amb gent gran. I hem vingut aquí a fer les activitats amb els gossos, que són gossos preparats per fer això. A mi em va molt bé per tindre més contacte amb gent del meu cicle, amb gent relacionada amb el que estic estudiant. M'agrada molt estar aquí i fer el que fa ella, i ens fa com deberes, com al col·le, i molt bé. Jo estic encantada de venir. El projecte Interactua neix l'any 2015 a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu, un projecte per oferir a gent gran amb vulnerabilitat l'oportunitat d'interactuar amb gent de la seva edat i amb joves. Volien fomentar situacions comuns i habituals, com l'hora de dinar, un bon punt per començar el projecte, una estona perquè la gent que viu sola o acompanyada, però són vulnerables, poguessin compartir plegats al menjador del Pla Marcell. A banda de dinar, fan activitats on intervé l'alumnat del cicle d'atenció a persones amb situació de dependència. De fet, ells s'estan preparant per a intervenir en diferents col·lectius i un dels col·lectius amb els quals han de treballar és amb persones grans, amb vulnerabilitat o amb no tanta vulnerabilitat. Llavors, és una pràctica que els va perfecta, no? Perquè, de fet, estan preparant activitats que les podrien preparar quan fossin professionals. Després també aprenen a interactuar amb persones que no són de la seva franja d'edat, aprenen a conversar, a estar amb ells, a entendre'ls, i a l'inrevés també passa exactament el mateix. I una de les coses que els avis sempre valoren més és l'oportunitat de poder conversar a estones i de la vida amb aquests joves. Al projecte Interactua hi participen 23 persones que comparteixen àpat de dilluns a divendres, però també estones de lleure, combatent així la soledat no volguda i potenciant les seves capacitats cognitives amb tallers de memòria, amb teràpia amb gossos o amb una formació digital que començaran a mitjans de novembre.